Joaquim Rubió i Ors. La nineta del Besòs. Era l'hora fresqueta d'eixir lo sol, en què els ocellets canten d'amor. Estava una nineta a prop del Besòs collint flors en memòria de l'aimador. Son aimador guerreja, que és valerós, i cenyeix elm de plata i esperons d'or. D'enyorament plorava molt, amb los plors que li queien rega les flors. Ja veu passar 3 patges vestits de dol, que en 3 cavalls colcaven, plens de tristor. L'un porta la corassa, l'altre el penó, l'altre l'escut de ferro de son senyor. Per qui, gentil nineta, colliu eix pom? Jo el cullo ai en memòria de mos amors. Si el feu trista pel dueño d'eix gonfanó, feu-lo sols de violes, que és flor de morts. Puix la llança del moro l'oferia al cor i jau fred en l'arena, vostre aimador. Lo rei d'Aragó plora sobre el seu cos, que vetllen 4 comtes coberts de dol. Patges, los galants patges de mon amor, quan pregueu per ell tristos, pregueu pels dos. Puix del moro la llança ferint-lo a mort, 2 cors feria amorosos amb un sol colp. Tant plorava la nina que fa condol. De tant com ella plora, son cor se romp. Sols un dia passava i al nàixer el sol, mentre els ocellets canten d'amor, del poble les campanes amb trist renou ploraven de la nina la trista mort. Sols un dia passava i a l'eixir el jorn, quan les campanes ploren de dol, les ninetes desfeien sobre son front lo ram que hi estrenyia contra son cor.